D'aquest concurs que es diu Sons de la Mediterrània, un concurs que hi ha força edicions que fem aquí a la Fira i que avui servirà just per, també per obrir aquests concerts de la Fira Mediterrània. Tindreu quatre grups, quatre formacions que han estat finalistes, un total d'una trentena de grups i formacions i artistes que s'han presentat arreu dels Països Catalans. Aquest concurs el que premia són les formacions amb noves coses a dir dins la música d'arreu mediterrània. El premi, l'edició d'un disc, una gira de concerts pels principals festivals del país i, per tant, a més, això, que surtin, que es dibuixin en el mapa, què és el que sona nou, què és el que sona en aquest món de la Mediterrània. Es diu Àngela Forquet i presentarà un projecte que es diu De Sol a Son. De los
Bueno, jo sóc Àngela Forquet. Això que esteu escoltant són interpretacions de cants de treball i es diu De sol a son.
Thank you.
gràcies per haver estat aquí, per haver-ho passat bé, suposo i espero. Jo em dic Àngela Forquet i això que heu vist és de Sol a Sol. Moltes gràcies i bona nit.